seria més endavant, aquests jucs es poden tornar a plantar i es pot fer... Un agricultor del Pallars Jussà ha impulsat un procés experimental per determinar si el cultiu de codonyers pot ser una alternativa atractiva a la comarca. Tot i que la presència d'aquest arbre fruiter és molt estesa a la zona, la seva plantació se sol circumscriure a horts i petits terrenys. En aquest cas, però, s'ha fet una plantació extensiva amb diverses varietats. Vam pensar que era un arbre bastant rústic, que s'adaptava bastant bé al medi, aguantava les sequeres, aguantava el fred a l'hivern, i el que estem fent és fer un mostreig de varietats que hi hagi del país, aquí a la comarca, i replantar-les per veure quin resultat donen i si es poden propagar i pot ser un cultiu alternatiu per la comarca. Si tot va segons el previst, d'aquí 3 o 4 anys ja es tindran els fruits dels codonyers de la plantació experimental i es podrà valorar quins donen millors resultats. Pel que fa a la collita d'enguany a la comarca, aquesta ha estat força variable, en part degut al fred. Bueno, depèn de la zona. Els que estan més baixos, que hi va haver unes geladetes a principis d'abril, se n'han perdut bastants, però tot el que és el cultiu que queda més alt s'ha aguantat bastant bé. El codony és un producte molt arrelat al Pallars Jussà i bona prova d'això és que fa 22 anys que protagonitza la Fira de Tardor de Tremp. Enguany, la Fira del Codony tindrà lloc justament aquest cap de setmana i el fruit protagonitzarà diverses activitats, com ara l'esmorzar popular amb allioli de codony o el taller i el concurs d'allioli de codony.